Benvinguts a aquest intercanvi que fem amb l'Escola Municipal de Música y Danza de Zaragoza. Estamos muy contentos de estar aquí y que estamos muy emocionados por disfrutar con vosotros en estos momentos de intercambio. Ya para concluir, a hablar, que son y la música, solamente agradecer a todo el profesorado de Zaragoza, a todo el profesorat de Barcelona, a tot l'alumnat de Zaragoza, a tot l'alumnat de Barcelona, com a vosaltres famílies per estar aquí i perquè ens permeti fer aquest intercanvi d'experiències musicals.